L'estancament del PIB ho és principalment a l'empitjorament de les perspectives empresarials el darrer trimestre del 2011, i aquest empitjorament és generalitzat a tots els grans sectors, indústria, construcció i serveis, però és més fora de la indústria, també ho veiem. I després l'indicador també avança una pèrdua de l'impuls de l'activitat de serveis al quart trimestre. Si bé aquest sector serà l'únic que continuarà creixent i sobretot, una vegada més, gràcies al turisme, que és, com deia abans, un dels pilars del creixement o del manteniment de l'activitat en l'economia catalana. El context econòmic internacional, sobretot l'europeu, l'afebliment de la recuperació del PIB català i l'empitjorament de les perspectives per al darrer trimestre de l'any ens han dut a rebaixar les nostres previsions anuals per al 2011 i el 2012. Més del 90% de l'ajustament s'ha aconseguit gràcies a la reducció de les transferències corrents i de capital a les comunitats autònomes, bàsicament de les corrents, que s'han reduït, com veiem a la gràfica, en un 80%. És a dir, l'Estat està expulsant el dèficit cap a les comunitats autònomes. El sector públic a Espanya ha augmentat el 4,3%. És a dir, n'hi ha 132.200 treballadors públics més al conjunt d'Espanya. No? I a Catalunya han disminuït un 2,3%, és a dir, un 9.400 menys.